Ehi, per qui, ehi, per qui. Simón, que em vas fer conduir vas al Setra, cop al cap on frenos, que em va fallar la vàlvula, però sí, que quina culpa tinc jo, i que conduïa, jorba, de mitja volta a la carretera Nacional 2 i que era clau, i fer un viatge de viudes, que era, va, no era el dinar al Bayona, dinar al Bayona, viudes, un freno, un cop al cap. T'has curat, però estàs fotut, però segueixes endavant i tira aviat. Bus, bus, bus. L'autocar, que bé que va, que bé que va l'autocar. Anem amb l'autocar, anem. El Setra, el Noge va molt bé, és molt bonic.